Un capvespre, dues llebres color d'avellana passejaven pel camp. La llebre petita, per no caure, s'agafava molt fort a les orelles de la llebre gran. Era gairebé l'hora d'anar a dormir i la llebre petita desitjava que la llebre gran li fes cas. «Endevina com t'estimo», li va dir. La llebre gran li va respondre: «Uf, no m'ho puc ni imaginar». «Així», va dir la llebre petita obrint els braços tant com podia. La gran llebre, color d'avellana, li va respondre: «Doncs jo t'estimo així», i va obrir els seus llargs braços també tant com podia. Va pensar la llebre petita, «això és molt». «Jo t'estimo fins aquí dalt», va afegir la llebre petita posant-se de puntetes. «I jo també t'estimo fins aquí dalt», va contestar la llebre gran. «Això sí que és amunt, tant de bo tingués jo els braços tan llargs», va pensar la llebre petita. Llavors va tenir una idea. Es va posar cap per avall i va recolzar les potes del darrere sobre el tronc d'un arbre. «T'estimo fins a la punta dels meus peus», va dir. «I jo també t'estimo fins la punta dels teus peus», va dir la gran llebre mentre l'alçava per sobre del seu cap. «T'estimo tan amunt com pugui saltar», va afegir rient la llebre petita fent saltirons. «Doncs jo també t'estimo tan alt com pugui saltar», va dir somrient la llebre gran, i va fer un salt tan gran que les seves orelles van fregar les branques dels arbres. «Quin salt!», va pensar la llebre petita. «Com m'agradaria saltar d'aquesta manera!» «T'estimo fins al final d'aquell camí, fins a aquell riu, allà lluny», va cridar la llebre petita. «Doncs jo t'estimo més enllà del riu i dels turons», va dir la llebre gran. «Que lluny!», va pensar la petita llebre color d'avellana. I de sobte es va adonar que tenia tanta son que ja no podia pensar més. Llavors va mirar cap a la fosca i negra nit. Res no podia estar més lluny que el cel. «T'estimo d'aquí fins a la lluna», va dir mentre els ulls se li tancaven. «Això és molt lluny», va dir la llebre gran. «Molt i molt lluny». La gran llebre de color d'avellana va posar a dormir la petita llebre sobre un llit de fulles. Li va fer un petó i es va quedar al seu costat. Llavors s'hi va apropar encara més a cau d'orella i li va dir: «Doncs jo t'estimo d'aquí fins a la lluna, anar i tornar. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat». Hola, nens i nenes! Com hem vist que us agraden els nostres contes i estem molt contents, volem agrair la vostra confiança al nostre canal. Ja som quasi 1.800 subscriptors, així que a partir d'ara, cada setmana explicarem un nou conte. I si no estàs subscrit al nostre canal, subscriu-te, així estaràs alerta de quan pugem un conte nou. Gràcies i fins aviat!